al poliesportiu. Molt bona nit, des de l'estudi 1 de Ràdio Granollers us tornem a donar avui la benvinguda a una nova edició del Poliesportiu. Avui estem a dimecres i avui dimecres parlarem de waterpolo. Comencem! Anem amb el sumari d'aquest dimecres. Primer repassarem algunes de les informacions que de ben segur els interessarà també a la gent del waterpolo del Club Natació Granollers i després ens visiten des de l'absolut masculí del CNG. Som-hi! Recorda seguir el poliesportiu a Twitter, Instagram o veure'ns a YouTube. El poliesportiu, l'espai on Granollers practica el seu esport. I com us comentàvem abans de parlar de waterpolo, nosaltres anem a posar una altra vegada la mirada o l'ull a l'estrena de les noves piscines municipals. Anem a descobrir com va aquesta obra que està ja pràcticament enllestida. Granollers ja ho té tot a punt per reobrir les piscines municipals després d'una rehabilitació integral que ha transformat completament un equipament amb més de 50 anys d'història. La inauguració es farà el pròxim 9 de maig i marcarà l'inici de la posada en funcionament d'unes instal·lacions renovades que donaran servei a tota la ciutadania. En una roda de premsa, l'alcaldessa Alba Barnusell ha recordat que aquesta ha estat una actuació important, condicionada també pel context internacional. Estem aquí amb una actuació que ha sigut important, integral, complexa i a més ha coincidit amb temps complexos, que a mi també m'agradaria remarcar en un context mundial en què vam tenir la Covid, l'inici de la guerra d'Ucraïna, que també va incrementar costos de subministres i l'inici de la guerra i de l'atac a Gaza. Finalment, tenim una instal·lació de gran nivell, de gran qualitat, més sostenible, amb uns vasos renovats, també amb més capacitat i també amb noves instal·lacions que permeten que aquestes instal·lacions, aquestes piscines siguin més accessibles i, per tant, inclusives absolutament per tothom. La regidora d'Obres, Gemma Jiménez, ha subratllat que es tracta d'un moment llargament esperat i ha detallat que la intervenció s'ha fet sobre una superfície de més de 3.800 metres quadrats, amb un cost total de més de 7,2 milions d'euros, dels quals una part s'ha finançat a través d'una línia de projectes sostenibles de la Diputació de Barcelona. L'actuació ha inclòs l'enderroc inicial i la reconstrucció parcial de l'equipament. S'han construït nous vasos de piscina, s'han ampliat els espais exteriors per a usos fora de l'aigua i s'han renovat completament les façanes i la coberta, millorant així l'eficiència energètica i la imatge global. També s'han actualitzat elements menys visibles, com la xarxa d'aigua amb sistemes de filtratge més innovadors que permeten reduir més de la meitat del consum, així com la instal·lació elèctrica i la climatització. A més, s'ha apostat per l'accessibilitat. Partíem d'un edifici, com deia, de més de 50 anys d'antiguitat, que presentava diversos problemes estructurals, constructius i també funcionals, principalment per la seva antiguitat, com deia ara, i, per tant, era necessari avançar cap a una intervenció profunda i que transformés tot aquest equipament. Per la seva banda, el regidor d'Esports, Álvaro Ferrer, ha remarcat l'arrelament que tenen aquestes instal·lacions a la ciutat i ha explicat que el projecte ha prioritzat tant l'esport federat com l'esport de salut i social. La piscina petita s'ha dissenyat per activitats d'iniciació, aigua-gim i aprenentatge per a infants, nadons i adults, mentre que la piscina gran està preparada per acollir competicions d'àmbit nacional i internacional. La prioritat des de la visió esportiva era des de l'espai on fa ús l'esportista i on fan ús no només l'esportista federat, sinó l'esport salut i l'esport social, que són els vasos d'aigua. Aleshores vam demanar que hi hagués una prioritat perquè la qualitat d'aquests vasos fos la màxima possible i podem dir que així ha estat, i que tenim uns vasos d'una qualitat molt elevada. Tenir la màxima qualitat perquè puguin haver-hi tant esdeveniments d'àmbit nacional com esdeveniments d'àmbit internacional, aprofitant que fèiem aquesta reforma i seguint una de les línies que és la captació d'esdeveniments i posicionar Granollers en el marc esportiu com a ciutat que atrau esdeveniments de primer nivell. Les obres, segons el govern municipal, han permès que ara Granollers disposi d'un nou equipament accessible, adaptat a les demandes actuals i pensat també per al futur. Fem, doncs, aquí al Poliesportiu una petita pausa per la publicitat i tornem amb més esport. Fins ara.
Esgrima Granollers us convida a provar l'esport de manera gratuïta, des de nens a partir de 6 anys fins a adults. Vine a conèixer un esport amb molts beneficis tant a nivell físic com mental. L'esgrima és un esport únic pels seus valors, la seva elegància tècnica, harmonia i estratègia. Educatiu, molt divertit i dinàmic. Ens trobareu al Palau d'Esports de Granollers totes les tardes a partir de les 5. També els dimecres pel matí de 9 a 2:15. Vine en qualsevol moment de la temporada a provar i inscriure't. Practica l'esgrima, et sorprendrà. Per a més detalls, visita la nostra web www.esgrimagranollers.com. Us esperem. Ara ens pots trobar a la web de Ràdio Granollers. www.radiogranollers.cat. Trobaràs tots els continguts de la nostra programació, esports, informatius, musicals, podcasts, ho podràs escoltar i descarregar. Visita la web www.radiogranollers.cat. 107.6 FM. Podcast en directe. Espectacles que interactuen amb singulars intel·ligències artificials en directe. Tallers per aficionats. Tot això i molt més al MAC Festival, la programació audiovisual pensada per als ciutadans de Granollers. Inscripcions gratuïtes obertes al www.audiovisualmac.cat. No t'ho perdis. L'entrevista. Com us explicàvem al sumari, avui parlem de waterpolo perquè l'absolut masculí del Club Natació Granollers es troba ja disputant o acabant de disputar la fase per la permanència. Per comentar una mica com està l'equip, avui ens visita a l'estudi de Ràdio Granollers el Gerard Troiano, jugador del Club Natació Granollers. Gerard, molt bona nit. Hola, bona nit. Abans de començar l'entrevista, la conversa, hem d'anar amb una petita secció que s'anomena La Pregunta. La pregunta. Amb aquesta música anem amb la pregunta d'avui, un espai on vosaltres, oients i espectadors del poliesportiu, sou els protagonistes, us informem per Instagram, qui vindrà a l'estudi de Ràdio Granollers, allà us hi deixem una caixeta on hi podeu formular les vostres preguntes. I avui, Gerard, et pregunten, ras i curta, aquesta ja t'ho dic jo, que ras i curta, et diuen, Gerard, quan waterpolo et queda dins? Doncs la veritat que aquest dissabte jugo el meu últim partit. És una decisió que vaig prendre al final de la temporada passada, així que he intentat gaudir al màxim aquesta última i intentaré gaudir tot el que pugui aquest últim partit. Mira que raro això en una entrevista començar amb una bomba d'aquestes. Sí, sí. O sigui, et retires del waterpolo, no sé com dir-ho, semiprofessional, barre amateur gairebé, no? Sí, sí. Però bueno, penjo el gorro en el professional amateur, no? Però me'n vaig al màster amb els meus amics i a seguir gaudint d'aquest esport. Al final, Sergi Jimeno, tiren molt els màsters, que ho estan fent bé, Sí, al final, el màster surt perquè fa 2 anys ja que estem fent el Waterpolo Legends, no? Que són exjugadors que han passat pel primer equip o per categories, que ho vam començar a muntar amb el Jimeno i ens vam animar de muntar un màster i a veure quanta gent s'apuntava, perquè hi havia gent que quan et trobaves amb ells, doncs, ostres, a veure si muntem un equip de màsters per seguir vinculats, i aquesta temporada s'ha fet i jo doncs em sumo per la temporada que ve. T'ha costat molt prendre aquesta decisió o què? L'any passat sí, però al final, en el dia a dia, no? Doncs amb la feina, és un esport que requereix entrenar cada dia, entrenem tard, que acabem tard, són moltes hores, i compaginar-ho amb la feina, família i tot, doncs arriba a un punt que has de decidir algunes decisions, no? I vaig prendre, al final de la temporada passada, intentar fer una més i gaudir-la al màxim.
Doncs hem de parlar una mica de com estan en aquesta darrera temporada. Heu guanyat a la darrera jornada al Molins de Rei, molt bon partit, sobretot a partir del segon període, 16-8, si no recordo malament el resultat. Com diries o com valoraries tu, Gerard, aquest segon tram de la Lliga? Doncs la veritat que portàvem una dinàmica bastant negativa des de la primera fase, però vam començar jugant contra el Sevilla, que era l'equip més dur d'aquesta segona fase. Els hi vam plantar cara al principi del partit quan vam jugar el primer partit a casa, però bueno, vam perdre, però a partir d'aquí després vam guanyar contra el Molins a casa seva, vam guanyar a Premià a casa. Després vam tenir un període de descans de 3 setmanetes més o menys, i quan vam anar a jugar a Sevilla els hi vam plantar cara a les dues primeres parts, però el Sevilla és un equip dur i més a casa seva, a la seva piscina. Vam acabar perdent i aquest dissabte passat contra el Molins vam començar una mica despistats, però vam saber reaccionar ràpid i a partir del segon quart vam imposar nosaltres el ritme fins a final. Com deies, no ha estat un inici de temporada, o si més una temporada senzilla. Esteu competint en aquest grup de descens, que podríem dir que no era l'objectiu d'aquesta temporada, si més no sempre l'objectiu és com a mínim acabar el grup de dalt per assegurar la permanència, però al final toca jugar els partits que toquen, no, Gerard, podríem dir? Sí, al final, ja et dic, vam entrar en una dinàmica negativa i al ser un equip molt jove, doncs a vegades falta aquesta experiència, no?, per intentar sortir. A part també ha sigut una temporada una mica atípica, no?, perquè vam començar amb un entrenador, al cap de 3 mesos es va posar el director de la secció i al final tots aquests canvis, vulguis o no, doncs es noten dintre de l'equip. Clar, suposo que estàveu en el moment d'entendre que us demanava el José Matús una mica i de cop tot es desmorona i l'equip queda com, ostres, i ara com juguem? I el Rafa ha intentat fer d'entrenador, vull dir, ho ha intentat, no, ho està fent, i clar, al final suposo que com a jugadors també costa adaptar-vos a situacions tan canviants. Sí, clar, al final cada entrenador té la seva manera d'entrenar, de portar el partit, no? I amb aquests canvis doncs pot sortir bé o el que ens ha passat a nosaltres, no? Que amb el canvi vam començar bastant bé, però després ja et dic, vam començar a perdre partits i ens va costar sortir d'aquesta dinàmica. Mira, ara estic reflexionant, la posició d'entrenador a l'absolut del CNG, no? No és una posició que la gent duri molt temps. Clar, tu en aquests anys n'has vist uns quants passar. El Pablo Quattrocchio, Thomas Bruder... El Thomas Bruder va estar 3 anys, crec. Sí. Ramon Rosell, el Fran Sánchez... Va estar 2 anys. El José Matús, 3 mesos. Sí. I ara el Rafa... Vull dir, la posició aquesta va rotant molt. Sí, des de fa uns anys està rotant. El que ha durat més, per dir-ho d'alguna manera, és el Pablo, que va ser l'entrenador que va començar en segona nacional i vam pujar a primera, però ja portava bastants anys al club. No, al final deus haver pres molt de tots ells, que també al final suposo que és algo interessant. Sí, al final vas agafant idees i maneres dels diferents entrenadors, perquè cadascú té les seves coses, i al final com a jugador t'enriqueix. Mira, precisament hem parlat del Pablo, aquest entrenador que va aconseguir l'ascens. Anem a recordar com va ser aquell ascens. Va ser el 2016, si no recordo malament. Anem a veure l'efemèride d'avui. El waterpolo granollers necessitava dissabte la victòria davant del Santa Eulàlia per segellar definitivament el seu ascens a primera divisió, a falta encara de 4 jornades pel final. L'equip de Pablo Quattrocchio va haver de treballar de valent davant un rival que no els ho posaria gens fàcil. De fet, el Santa Eulàlia es posaria per davant ben d'hora, tot i que els granollerins van treure el seu millor joc per arribar al final del primer període per davant al marcador. Un 4-3 que va servir perquè l'equip aparqués el nerviosisme inicial i s'acabés imposant al Santa Eulàlia per 11-7. Una victòria que els va valdre un ascens somiat i que parla de les virtuts d'aquest equip. Un gran equipo, esa es la clave. Un gran equipo que además es grupo, que se quiere mucho
que son amigos y que han hecho un equipo que juega muy bien al waterpolo, que sabe competir y que tiene un objetivo muy claro. Honestidad, amistad, fueron cosas claves que marcaron el equipo y nos ayudaron a conseguir todas las victorias, especialmente en casa, que nunca perdimos acá. La ilusión y el sueño fue lo que nos motivó y lo que nos hizo que llegáramos hasta aquí, hasta donde estamos. Tot un èxit tant per l'equip com pel club, que aconsegueix un ascens històric mai abans aconseguit i que certifica la bona feina feta a la secció. Fa 2 temporades els granollerins certificarien l'ascens a segona divisió després d'una gran temporada i en la passada campanya es quedarien a només un sol punt de l'ascens a primera. Tot un gerro d'aigua freda que els de Quattrocchio van saber interpretar per tancar enguany una temporada de somni. Fue doloroso, pero como todas las experiencias dolorosas ayudan para que uno pueda sacar conclusiones y pueda mejorar, y que fue lo que hicimos. Tomamos conclusiones, tomamos nota de los errores que cometimos, era nuestro primer año, dolió, pero nos sirvió. Hem estat tota la temporada a un bon nivell, tant físic com tàctic, i la clau ha sigut estar entrenant i no baixar mai el rendiment. Sí que a la tornada de vacances de Nadal vam baixar una mica, però després ja ho vam recuperar i fins a aquest moment, tot molt bé. I és que aquesta temporada ha estat tota una demostració de força del waterpolo granollers. A dia d'avui l'equip de Quattrocchio continua invicte a casa i és l'equip menys golejat de la categoria. Una estadística que parla del gran rendiment d'aquest equip, que s'ha proposat tancar la temporada aconseguint una altra fita, el títol de campions de Lliga. Recordes aquell dia o no, Gerard? Sí, per no recordar-lo. No, clar, vull dir, vau pujar. Et veiem aquí 10 anys més jove, eh? Sí, es nota el canvi. Bueno, però aviam, la cara... Més barba. Més barba, això sí. Això sí, però, bueno, mira, hòstia, bé, allà estem. Són 10 temporades a primera que les heu vist de tots colors, no, Gerard? Sí, al final sempre dic, no, vam pujar, però després hem fet el més difícil, que és mantenir-te, no? En aquest nivell, amb diferents entrenadors, amb diferents jugadors, i la veritat que sí, que hi ha hagut temporades on hem patit més i després que no hem patit tant i que hem pogut intentar quedar el més a dalt possible, no? Segurament l'equip del 2016, aquests companys que veiem i de més, el portaràs una mica sempre amb tu, no? Doncs la veritat és que sí, sempre que em pregunten amb quin equip et quedes o en quins moments, són durant aquests 2 anys a segona nacional i els següents a primera, que era un equip humà molt bo, tots teníem molt bon feeling dintre i fora de l'aigua i sempre dic que eren com una família, no? I quan quedo a vegades amb jugadors que vaig coincidir en aquella època, tots opinem el mateix, no? Que van ser 3 temporades inoblidables. El que anava a dir, amb el màster et trobes amb alguna d'aquestes cares, no cares que hagin vist directament, però per exemple la Pau Carot i de més, potser en el màster algun pinito fan, no? Sí, el Pau Carot està donant guerra allà encara. I sí, i al final la idea, no, del màster és que aquests jugadors que han estat en aquests moments doncs tornin al club i per què no reunir un altre cop aquests jugadors, que no seran tots perquè hi ha gent que és de fora, però els que siguin d'aquí de la casa, doncs sempre fa il·lusió tornar a jugar junts. Tornem a aquesta temporada perquè aquest cap de setmana ve la festa final del waterpolo. Us queda un partit contra el Premià, partit complicat. Esteu a un punt de la ciutat de Palma, que és el que marca la zona de descens, però ells visiten el Waterpolo Sevilla, que són els primers del vostre grup. Gerard, us ho jugueu tot aquest cap de setmana. Sí, ens ho juguem tot i a sobre a una piscina molt complicada. Sempre que hem jugat allà ens ha costat, però ja quan vam jugar a casa els vam guanyar, així que vol dir que capacitat per fer-ho en tenim. Ara és saber controlar la pressió, els nervis i fer-ho el millor possible, no? I en el cas de que no ens emportéssim la victòria,
hauríem d'esperar els resultats del Ciutat contra el Sevilla. És el que anava a preguntar. Horari unificat, entenc, per aquesta última jornada, o això aquí funciona diferent? Doncs aquesta temporada no. Nosaltres crec que juguem a les 12:30 i ells juguen cap a la tarda. Sí que és cert que en alguna temporada passada, però ja fa anys, sí que van unificar horaris, però aquesta vegada no s'ha donat així que veurem a veure què passa. És estrany el tema aquest, és una mica estrany. Doncs la veritat és que sí, perquè hi ha 3 equips, 4 que es juguen mantenir-se a la categoria i el més lògic és que tots els partits es juguessin a la mateixa hora perquè no hi hagin coses estranyes. Que maco seria acabar, no?, aquesta vida waterpolística amb una permanència més. Doncs la veritat és que sí, que m'agradaria molt i sempre els dic als companys de l'equip, no, ostres, vaig pujar a l'equip, no, a segona i a primera nacional i no m'agradaria l'any que em retiro doncs fer-lo baixar, no? El que sí que et veiem en aquestes imatges, a les piscines ara hi ha antigues, renovades ara. I ara hi ha piscines absolutament noves que s'estrenen el 9 de maig. Suposo que tu també tens ganes, tot i que sigui amb el màster, esperem que jugueu allà, no? Sí, esperem que sí. Sempre he tingut la il·lusió, no, de poder acabar el meu cicle waterpolístic a la piscina de dins. No ha pogut ser, però bueno, ara jugarem amb el màster i que va endavant. Creus que això també li donarà un puntet extra, ja no a la secció del waterpolo, l'absolut masculí, sinó en general, a nivell competitiu, al Club Natació Granollers, el fet de tenir aquestes graderies noves i una piscina completament nova, perquè ja hem pogut veure totes les imatges, això suposo que a nivell de club, perquè et mantindràs al club, li donarà un puntet més. Doncs sí, perquè al final el club té més llàmina d'aigua, per tant, a part dels socis, a les seccions pot aprofitar més o tenir més espai d'entrenaments que li donarà un plus per pujar aquesta qualitat d'entrenaments i tot. I després també com a aficionat o espectador de les seccions del club ha de cridar l'atenció, poder anar a la piscina nova amb les instal·lacions que les han deixat molt xules. I quan he vist ara el vídeo, i és tal com ho recordava, amb les grades plenes, que això com a esportista et fa sentir, et dona un plus a l'hora de competir i espero que ara es tornin a omplir aquestes grades perquè fa molt goig quan estàs allà. I el que també suposo que agrairàs és l'horari dels màsters és tremendo, perquè és a la nit. És a la nit, són 2 dies. Sí, però això a l'hivern, estar dins has d'anar molt millor, no? Oh, sí, clar, perquè a fora, ara que ve el bon temps encara, però a l'hivern fa fresqueta. Per això dic, amb l'horari del màster, perquè és gairebé a les 9 o a les 10 de la nit. Ara estaven entrenant de 9 a 10. Mare de Déu. I els partits també juguen a vegades els dijous a la nit, no? Sí, els dijous quan juguen a casa és de 9 a 10, amb la fresqueta, i que també és cert que quan estàs dintre de l'aigua i t'estàs movent, fred no hi passes. Sí, ja, però després... Després, a l'hora de sortir, sí. Doncs l'absolut masculí del Club Natació Granollers, que li resta aquest darrer partit on es jugarà la permanència a la primera divisió, ja ho hem conegut, que el Gerard Troiano es retirarà d'aquesta pràctica al waterpolo, no del tot, perquè el tindrem al màster i segur que vindreu algun dia aquí amb el Sergi a patar la xerrada. Gerard, com sempre, moltíssimes gràcies per parlar amb nosaltres. A vosaltres. Doncs vinga, nosaltres que tanquem ja aquest poliesportiu, ja ho sabeu, ens podeu escoltar a partir de les 8 de la nit aquí a Ràdio Granollers, o si ho prefereixen, ens poden veure a Vallès Oriental Televisió a partir de 2:15. Que passin una molt bona nit. Fins demà.